Hola, jo sóc l'Olga de Pilates en Català i avui anem a fer una rutina curteta però que anem a treballar intensament la zona de les cames. Anem a sentir el foc a les cames. Ja hem escalfat, sempre 3-5 minuts mínim, i anem a col·locar-nos per començar cames paral·leles, obertes a l'amplada dels teus malucs, dits dels peus que miren endavant i ens n'anem a l'esquat. Anem a fer-ne 10. Inhales a dalt i quan exhalo baixo. I 1. I 2, controlo que no se m'ajuntin els genolls, esquena llarga, 5 més. També controlem de no quedar-nos amb la mirada, amb la barbeta amunt forçant cervicals, sinó mirada cap endavant i cap a terra. I últimes 2, i última. Em quedo aquí, cama dreta, inhales aquí i exhales endarrere. Em posaré de costat perquè ho vegis. Com si anés a tocar el genoll a terra, el pes a la cama de darrere i torno amb la mateixa cama. I 2, 3, 4, 5, 6, i 7, 8, últimes 2, i 10. Al mig canviem de cama. 1, 2, 3, 4, 5 i 6, amb equilibri, buscant estabilitzar el meu centre. 8, últimes 2, 9 i 10. Fantàstic, em quedo a dalt. Estiro cama dreta endarrere, taló elevat del peu. Fantàstic, puc posar les mans al pit com si resés i flexionar lleugerament si necessito el genoll de la cama de suport. I des d'aquí m'inclino una miqueta endavant per elevar la cama ben estirada, mantenint la panxeta paral·lela al terra. És a dir, malucs alineats. I 4, en faré 8 aquí. 5, 6, 7 i 8. Ja em quedo perquè des d'aquí el que faré és obrir la cama ben estirada cap al costat i picar al mig. Cap al costat, pica al mig 2. Costat, mig 3. Com treballa la cama que tinc a terra? 4. I 5. 6. 2 més. 7. I última 8. I torno. Anem a canviar de cama. Estiro la cama esquerra endarrere, taló elevat, flexiono lleugerament la de suport, busco, mira, esquena recta, no baixo, no arrodoneixo pit. I des d'aquí estiro cama. 2, 3, en faré 8 aquí, 4, 5, malucs alineats, 6, 7 i 8, fantàstic, paro terra, pico, obro cama al costat i al mig, 1, i 2, i 3. Pots posar les mans a la cintura si vols o continuar amb les mans en reso aquí. I 5, 6, i 7, i última 8, i torno. Fantàstic. Portem 3 minutets i mig, me'n vaig a terra, em poso en una punteta del meu mat, inhalo a dalt, i baixo flexionant la columna vèrtebra a vèrtebra fins a la colxoneta, mans a terra, flexiono genolls a terra i me'n vaig a la postura de la quadrupèdia. Els 4 punts de suport. Allunyaré una miqueta la colxoneta. Fantàstic. Molt bé. Des d'aquí, occipital cap al cel, que no em pengi. Faig força amb les mans per separar-me de terra, genolls sota malucs, canells sota espatlles. I des d'aquí començo, mantinc alineació, un punt de distància entre els genolls, cama dreta amunt, com patada amb el taló cap endarrere. Fixa't que mantinc la meva flexió dels genolls. Porto 4, 5, 6, 7, separa escàpules, 8, 9 i 10. Em quedaré baix, el que faré és obrir cap al costat, però vigilant de no anar-me cap a aquell costat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i última 10. Fantàstic. Estiro cama en línia amb el meu cos i des d'aquí amunt i avall. 2, 3,
4, 5, 6, 7, separa espatlles d'orelles, i últimes 2, fantàstic, em quedo amb la cama a terra i des d'aquí obro com fet abans de peu, picar cap al costat i torno al mig en 1, 2, sempre buscant de mantenir el pes en el cos, que no se'ns en vagi, que no anem a equilibrar-nos cap al costat de la cama del genoll que tinc a terra. Vinga, últimes 3, i 2, i 1. Fantàstic, des d'aquí torno a estirar cama en línia amb el meu cos i flexiono com si volgués portar el genoll al seu lloc i torno a estirar. Molt bé, i aquí, si vols una miqueta més de repte, separes la mà contrària, braç ben estirat. 1, i això és un repte pel teu core, per l'abdomen. 2, 3, 4, faré 8, 5, 6, 7, i última, 8, descanso. Anem a fer tota la sèrie amb l'altra cama. Primer taló amunt, en 1, 2, 3, 4, 5, 5 més, i 4, 3, 2, i 1. Obro cap al costat en 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Fantàstic. Cama estirada i avall en 1, 2, 3, 4, aquí en faré 8, 5, 6, 7 i 8. Fixa't que la meva lumbar no es mou, no la porto, no estic movent la columna, intento fixar el meu tronc i que l'únic que pugi i baixi sigui la cama. Fantàstic, em quedo amb la cama estirada a terra i obro cap al costat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i última, i 8. Separo, estiro braç contrari i des d'aquí 1, 2, 3, que t'equilibri, 4, 5, 6, 2 més, 7 i última, 8. Fantàstic, noies, des d'aquí dits del peu a terra, inhalo, preparo i quan exhalo elevo 5 centímetres només els genolls de terra i mantinc aquí 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fantàstic. Anem amb l'última sèrie d'exercicis. Creuo cames, me'n vaig a seure a terra, m'estiraré cara amunt. Fantàstic. Molt bé. Vaig a fer ponts amb els talons ben a prop dels glutis. Intento no col·lapsar la lumbar a terra, sinó mantenir la curvatura natural. Puc passar una maneta per sota la meva lumbar, braços estirats, tot el pes del cos, i faig força en tota la planta del peu. Fantàstic, i elevo. I baixo. I que haig de controlar que no se m'ajuntin els genolls ni se'm separin. Mantenir les cames ben rectes, ben alineades. Porto el pes als talons. Faig força, apreto el terra amb les plantes dels peus, amb els peus i pujo. Vaig a fer 8. Vinga, i 7. 6. I 5. 4. Aquí tenim el cap recolzat a l'occipital. Si et costa una mica, veus que te'n vas molt endarrere, et pots posar una manteta aquí sota. I últim, em quedo a dalt, noies. Mans ben estirades cap al cel i des d'aquí elevaré els talons junts en 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, em faig 8, perdó, 10, doncs més, ara sí 10, m'he quedat amb els talons a dalt, baixo, fantàstic, porto genoll dret cap al pit i des d'aquí estiro cama per portar-la en línia amb l'altra. Mantinc, fes molta força amb el taló que es queda a terra i aquest obliqu també està treballant. I 4, faig 8, 5, 6, 7, també t'ajudes amb els braços, i 8, cama a terra, no baixis el culet, l'altre genoll cap al pit i estiro en 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7 i última, 8, molt bé, i baixo, genolls cap al costat i fins aquí aquesta petita rutina per treballar les cames. Espero que us hagi agradat.